Passa a passa, el PI, proposta per les Illes, prest arribarà a tota Mallorca. Més de 100 persones assistiren a l'acte de constitució del Comitè Local de Calvià, on s'elegí president a Bartomeu Bonafé. El PI el que vol de Calvià és consensuar les coses i rompre el bipartidisme que fa 30 anys que s'ofereix a aquest municipi. Creiem que les majories absolutes no són bones, almenys aquesta que estem sofrint ara no són bones. Les coses s'han de consensuar, aquí no consensuen res, és a dir, tenim majoria absoluta i tirem els projectes per endavant, facin bé o facin malament pels ciutadans i el que volem és que les coses se consensuïn des del municipi. I això és un poc l'idea del PI que posarem en marxa avui, que avui arrencarà, avui és el motor que se posa en marxa per fer feina cara a les eleccions de l'any que ve, de l'any 2015. El president del partit, Jaume Font, va insistir en la importància de mantenir la identitat pròpia i anar units per arribar a tenir representació a Madrid i defensar allà les nostres illes. El projecte del PI només vol ser un projecte moderat, centrat, dialogant, capaç d'aconseguir l'unió en temes importants, capaç de tenir representació a totes les illes i que a la vegada pugui aconseguir representació a Madrid per fer canviar el rumb de lo que és de la forma que mos trata a Madrid. És a dir, nosaltres trobam que després de 30 anys d'estat d'autonomia seria important que Madrid considerés els ciutadans de Balears també de primera i que rebiguéssim la mateixa finançació com a mínim que rep la mitja de ciutadans de l'estat i que per una altra part mos compensés els costos d'insularitat per intentar que Menorca, que Eivissa, que Formentera, que Mallorca poguessin tenir una temporada turística més llarga, de ser capaços de tenir una finançació si com toca en tema sanitari, que la tenim de les més baixes d'Espanya, d'intentar tenir més doblers per finançació en tema d'educació, que també no arribam a la mitja de l'estat, com doblers que fan falta en el que fa referència a dependència i benestar social. Nosaltres som dels que pensam que partits com el PP, com el PSOE, com Esquerra Republicana, com Vox, com UPyD, com Més, tots tenen part de raó i nosaltres també pensam que tenim part de raó, però que seria el moment clau on tots els partits sabiguessin renunciar a una petita part per arribar al consens a través del diàleg. Perquè això és l'única manera que la societat, després d'aquesta bretxa que hem obert entre polítics i societat, que la societat no creu en nosaltres i té motius, si fóssim capaços de trobar aquesta unió, aquest consens, i ja dic jo que tots els partits tenen una part de raó, si fóssim capaços de renunciar a una part dels nostres plantejaments i cercar aquest punt en contra d'aquesta raó que ens uneix a tots, la societat veuria en nosaltres, en els polítics, la possibilitat de tornar a creure, de tenir una esperança per tirar endavant. I el partit del PI està intentant això, cercar diàleg, el consens per aconseguir aquesta unió, aquesta força que necessita Balears perquè Madrid entengui que han de rebre els mateixos doblers que els altres. Aquí se sua molt, se fa molta feina, però no reben el mateix que els altres. En la constitució del PI de Calvià ja són 29 els municipis de Mallorca en junta local d'aquest nou partit.